Ai, que boniques són les abraçades i quant temps hem estat sense fer-ne. Fins i tot hem oblidat que n'hi ha de tota mena. Hi ha l'abraçada clàssica, la que fem quan trobem per casualitat algú a qui apreciem. Gairebé sempre acaba amb un "a veure quan quedem". També trobem l'abraçada tendra i espontània d'un nen que sempre ens fa somriure. Aquesta és la més tímida, la que amaga el secret del primer amor. I no pot faltar l'abraçada intensa d'una parella que ha estat temps sense veure's. Aquesta s'acompanya d'un petó apassionat, com a les millors pel·lícules. Està demostrat que les abraçades redueixen l'ansietat, milloren l'autoestima i, sobretot, ens fan més feliços. No creus que ens hem de tornar a abraçar? Bones festes!